Hola a tothom! Des de la Federació Catalana de Pàdel us presentem un extens reportatge de l'Slam que es celebra a les magnífiques instal·lacions del Club Pàdel Barcelona al Prat. La Federació Catalana de Pàdel, entre altres moltes funcions, organitza el circuit català. Són tornejos setmanals, amb premis en metàl·lic i que es divideixen segons la seva categoria, en Super Gran Slams, Gran Slams i Slams, a més del Campionat de Catalunya Absolut. La Federació Catalana de Pàdel també organitza el circuit de tornejos setmanals Open Head, el circuit de menors ASICS, el circuit sènior i tots els campionats de Catalunya per equips de totes les categories. Entre tots els circuits, la Federació Catalana de Pàdel munta més de 200 tornejos anuals. Menció a part mereix la Lliga Catalana, on participen més de 1.000 equips i més de 15.000 jugadors de tots els racons de Catalunya. Això fa que tots els que juguem la Lliga Catalana formem part de la lliga de pàdel més gran i nombrosa del planeta. Per altra banda, informar-vos que els patrocinadors de la Federació Catalana de Pàdel són ASICS, que és el patrocinador de la roba de tots els jugadors de les seleccions catalanes de pàdel, tant absoluta com menors i veterans. Head, que és el patrocinador de pales i pilotes de la Federació Catalana de Pàdel. El RAC, que és l'agència de viatges de la Federació Catalana de Pàdel. Acisa és l'assegurança esportiva que tots els federats tenim. Araving és el patrocinador logístic. I Arts Cervesers és l'altre patrocinador de la FEDE. Tornant a aquest Slam del Prat, dir-vos que compta amb 115 parelles distribuïdes en 2 categories femenines i 4 categories masculines. Cada categoria té un màxim de 32 parelles. Al ser un torneig Slam, els premis en metàl·lic per als jugadors de primera categoria sumen 3.700 euros, repartits a parts iguals entre les categories masculina i femenina. Els guanyadors i finalistes de la resta de categoria també són premiats en material, com una pala head per cada un dels guanyadors i un paletero head per a tots els finalistes. Jo soc Eduard Veïnat, soc propietari i gerent de Pàdel Barcelona al Prat, que som un club que estem aquí al Prat de Llobregat, tenim 14 pistes, gimnàs, piscina i diferents serveis, un servei de restauració, etc. I estem aquí per celebrar un slam de la Federació Catalana. Sempre intentem celebrar el màxim possible de tornejos de la Federació Catalana, ja ho hem fet en altres ocasions. De fet, vam inaugurar el club amb el Campionat de Catalunya Absolut fa 5 anys i mig i l'hem celebrat 2 vegades, hem celebrat també Campionat de Catalunya per equips, absoluts, i cada any intentem fer diversos tornejos, tant de menors com d'adults. I ara estem molt contents que la federació hagi confiat en nosaltres per acollir aquest slam, el qual ens fa molta il·lusió, ja que és el primer que celebrem. La quarta categoria es va jugar des de dimecres fins a dissabte. Les semifinals, els guanyadors van ser Jesús Santos i Igor Tàrrega, que van guanyar 6-1 al tercer set a Javier Galisteo i Manel Trujillo. Per altra banda, Ferran Català i Isidro Mañosa van guanyar la segona semifinal a Adrià Serena i Jorge Vélez per 6-2, 6-4. La final, jugada dissabte, amb Ferran Català i Isidro Mañosa van guanyar 6-0, 6-4 a Jesús Santos i Igor Tàrrega. En els quarts de final de tercera categoria, l'Àlex Rodríguez i l'Álvaro Solà van guanyar 6-2 del tercer set al Francesc Terns i al Lluís Fillat. El Gerard Golet i el Borja Ribas van guanyar per 6-4, 7-5 el Sergio Genaro i el Sergi Ribot. El Juan Lizaiturri i el Tomàs Mullenberg van guanyar el Nicolás Hetkote i el Marc Jiménez.
I finalment, el Carlos Alcalde i el Pedro Martínez van guanyar 6-4 del tercer set, el Carlos Giner i l'Òscar Estan. A les semifinals, l'Àlex Rodríguez i l'Álvaro Solà van guanyar 6-4 del tercer set, el Gerard Bolet i el Borja Ribas. El Juan Lizaturri i el Thomas Mullenberg van guanyar 6-1, 6-1, el Carlos Alcalde i el Pedro Martínez. I a la final, jugada de diumenge, el Jan Lizaturri i el Thomas Mullenberg van guanyar per 6-4, 6-2 a l'Àlex Rodríguez i a l'Álvaro Solà. A tots els jugadors que ho van desitjar, els hi vam fer una petita entrevista sobre la Federació Catalana. Els hi preguntàvem el nom, categoria, rànquing, anys que juguen a pàdel i sobretot què els ha motivat a apuntar-se al torneig i què valoren dels tornejos de la Federació Catalana de Pàdel. Vam tenir una gran varietat de respostes, entre altres destacaríem que valoren que és un torneig oficial, progressar en el rànquing, millorar el nivell, la diversió, competir al màxim nivell, estar assegurat, guanyar partits oficials i, sobretot, el gran companyerisme que hi ha entre tots els jugadors. Aquí tenim diverses de les respostes. En aquest torneig estem a tercera categoria i des del 2013 vaig començar a jugar a pàdel. La veritat és que jo he fet esport tota la meva vida i he competit i sempre m'ha agradat competir. Ja fa temps que competeixo al circuit català, encara que no tinc gaires punts, però bàsicament és el fet de competir. Ranking no sé si estoy en el 2 o en el 800.000, pero por ahí ando y bueno, años 7 o 8. Sí, yo igual, unos 9 o 10. Ranking tampoco, la verdad es que ni me he mirado. Aquest torneig perquè som d'aquí del Prat. Sí. Bueno, ell no, ell d'aquí de Sant Boi, però jo soc d'aquí, som d'aquí del club i Nada, som abonats aquí al club i... tenim que fer una mica de pinya i bueno. Sí, a fer una mica aquí de costat al club. La segona categoria es va jugar de dilluns a dimecres, perquè la segona categoria de la Federació Catalana de Pàdel és una prèvia on els 4 semifinalistes passen a primera categoria i comencen a jugar dijous. Els partits de passes, el Pol Ferreras i l'Izam Marín van guanyar 6-3, 7-5 al Jordi Espanyol i al Javier Alcalde. El Xavier Rodríguez i el Xavier Gimferrer van guanyar 6-1 del tercer set a Aitor Eneco i al José Rodríguez. El Roger Segalés i el Xavi Ferrer van guanyar 6-3, 7-5 al Rodrigo Tornielli i al Ramiro Tornielli. I finalment, el Lluís Llorenç i el Marc Badia van guanyar per 6-3 i 6-1 el Marc Parada i el Pol Mecinas. Soc el Marc Badia, jugo a segona categoria de la Federació Catalana i jugo a pàdel crec que des de fa 15 o 16 anys, des que era ben petit. M'he apuntat al torneig perquè el pàdel és una de les meves passions i perquè em permet tenir aquesta vena competitiva esportiva i també alhora compartir-ho amb amics, amb el meu company i amb tots els companys que fa anys que juguem junts. Valoro que al final hi ha molt de nivell, hi ha aquesta part competitiva, com bé deia, i un altre cop valoro que al final som una petita família, pese que cada vegada creixem més i hi ha més gent apuntada, al final també sempre som els mateixos i hi ha molt bon ambient. El meu rànquing és 65 o així de Catalunya i la categoria que jugo és segona, normalment. I fa uns 8-10 anys que jugo a pàdel. Què valoro? Valoro moltes coses, però jo crec que el millor que té és la competitivitat i després que entre tots els rivals al final som amics o som companys. Llavors és com una família gran. Jo soc l'Izam Marín, aquest torneig el jugo a segona, al rànquing de menors estic al 3 de Catalunya i el que m'agrada, el que em motiva a jugar és que vas veient el progrés que tens a poc i vas veient que vas millorant i això és una que a mi personalment m'agrada bastant.
Jo sóc Ramiro Tornielli i ara estem a la categoria masculina, estem jugant al circuit català absolut i ara com a parella, en aquest torneig hem entrat la parella 29. Nosaltres estem intentant pujar en el rànquing català i has de jugar tots els tornejos per mantenir el nivell i també després el bon ambient que hi ha amb els companys i la direcció de la federació. Doncs m'agraden els tornejos de la federació pel sistema que té de punts i els nous premis que han afegit actualment i això és millorar a nivell de rànquing. Doncs el tracte dels jutges, que m'agrada molt, que tinc molt bon rotllo, la serietat dels formats. Últimament els Welcome Packs els estan millorant i els premis també s'han posat les piles, les pilotes noves a cada torneig, a cada partit, vaja. Fa 4 anys que estic jugant a pàdel, vinc del tennis. He jugat tota la vida a tennis, fins als 10 anys vaig estar jugant al tennis. Estic motivat? Ja porto molts tornejos ja jugant. És una cosa que ja ho faig per... És el meu esport i m'agrada competir i entrenar i jugar cada torneig, si puc. En la segona categoria de noies, el dijous es van jugar els partits per passe a quadro de primera. Per la seva part, la Ingrid Van Bowen i la Noa Cánovas van guanyar 6-0 i 6-4 a la Cristina Ens i a la Clara Miret. La Marta Sangrà i l'Andrea Pitarch van guanyar per 6-1 i 6-2 a l'Andrea Sagnier i la Ares Llobera. La Mireia Rada i la Marina Guitar van guanyar per 6-2 i 6-3 a la Maria Eulàlia Rodríguez i a l'Alexandra Torralba. I finalment, la Irene García i la Sara Fuentes van guanyar a la Júlia Gallifa i a la Martina Navarro per 6-2 al tercer set. El que em motiva d'apuntar-me als tornejos és demostrar el nivell que porto entrenant els entrenaments i disfrutar i passar-m'ho bé, ja que és un esport que m'agrada molt i que porto competint des de bastant petita també. També em motiva molt que em trobi a gent coneguda i jugar contra ella, ja que hi ha molt nivell últimament i la cosa està molt igualada. Em dic Marina Guinart, vam començar a la segona categoria però vam guanyar prèvia i hem passat a primera. I fa 5 mesos que jugo a pàdel, o sigui, relativament poc. Jo em dic Mireia Rada, fa 5 anys que jugo a pàdel i exacte, vam passar de segona a primera i aquí estem avui, d'una guerra. Doncs realment creiem que aquests tornejos tenen molt nivell i ella té punts però jo encara no masses i estem intentant jo agafar rànquing per en un futur fer prèvies de World Padel Tour i qui sap. Why can't I fly away, take the pain away from the rubble that is here? All of the time that I have had, I always assumed it all be clear. Instead I'm here. Una de les persones emblemàtiques de tots els tornejos de la Federació Catalana de Pàdel és el nostre àrbit Toni Duc. El Toni ha arbitrat més de 30.000 partits des que va començar allà per l'any 2005. Cause I've been thinking about what I wanna do. Cause I never ever thought it through. Now I ask myself. Bueno, doncs mira, soc de la catalana, tinc el títol des del 2005 i aquest que ho estava mirant abans és el 314 torneig que faig federat. Amb tot, perquè són anys ja, 5, 20, 15 anys ja. I bueno, en faig molts. Quan hi havia poquets àrbits en feia molts a l'any i n'havia fet fins a 30 o 40 setmanes de l'arbitrant. Ara no, ara ja repartim, ara en fem menys. Bueno, no, ens tenim un protocolo per firmar tots els jugadors conforme no han tingut contacte amb ningú, ni han tingut febre, ni han estat malalts i tal, i bueno, tothom, en principi tothom el firma i tal, i ja està. I és per torneig, cada torneig s'ha de fer el document aquest.
No? Normalment els àrbits són allò tranquils i guarden molt la distància amb els jugadors, que així ho volen a World Padel Tour. Jo el que passa que jo tinc un caràcter que soc més allò que soc molt obert i soc de la broma, vull dir, jo sempre d'allò, jo sí que faig brometes, no, va, Gustau, que guanyes, un perds, o no sé què. Vull dir que, però bueno, la gent ja em coneix, jo en principi ningú se m'ha enfadat mai per fer això, però bueno, soc així, a mi ja no em canviaran, no és que sigui mediàtic ni res, vull dir, jo soc així. Normalment et diuen, no, a l'àrbitre, amb els jugadors no pots fer una cervesa, vull dir, m'entens? Vull dir que aquí ara si t'haig expulsat, t'expulso, cap problema, i després fem una cervesa, això no hi ha cap problema. De fet, ja ha passat, vull dir que no passa res, jo li he fotut un guarnic a la meva dona, i tenia culpa a l'altre, em van dir, però jo el vaig sentir a la meva dona, i se l'ha endut ella. Però vull dir, coses d'aquestes, no, però bé, en principi cap problema. Ara ja no jugo ara, perquè ja em comencen a guanyar tots i ja no jugo, però sí que havia competit i mantinc encara la llicència amb el número antic i tal, però m'agrada això que tothom em coneix i que em vulguin per arbitrar i tal, doncs bé. En quant a la primera categoria masculina, els quarts de final van ser l'Enric Santmartí i l'Anton Sans, que van guanyar 6-3, 6-7 i 6-1 el Ferran Insa i l'Edu Veïnat. Per la seva part, el David Luque i l'Andrés Britos van guanyar 6-4 i 6-2 el Pol Alsina i el David Quirós. L'Aitor Garcia i el Gerard Godó van guanyar 6-3 al tercer set el Gerard Francino i l'Àlex Casas. I finalment, el Rubén Rivera i el Toni Bueno, caps de sèrie número 1, van guanyar 6-2 del tercer set al Roger Omí i a l'Aleix Casadevall. En unes semifinals accidentades, l'Enric Santmartí i Anton Sans van guanyar per UBO els lesionats David Luque i Andrés Britos. I per altra banda, l'Aitor Garcia i el Gerard Godó van guanyar en el Rubén Rivera i el Toni Bueno per abandonament del Rubén lesionat del seu turmell. Bueno, a mi m'ha motivat el fet de poder, jo ja tinc una edat i el poder seguir competint a un cert nivell contra gent que ho fa molt bé i bueno, tenim encara aquestes mariposes a l'estómac per poder seguir competint. Bueno, això, anar sumant punts poquet a poquet al costat d'algú com el Toni, que té molta experiència, i a poc intentar-nos colar cada cop entre les millors parelles. Jo, bàsicament, el que valoro és poder jugar amb el nivell que té, el nivell de jugadors que té. És per el que jo m'apunto a la federació. Sí, i una mica seguint el que diu també el tema de la competició, que ens fa una mica també aquest gossanillo a l'estómac, llavors ve de gust sempre venir a jugar. Bueno, la verdad que jugar acá en el Prat, bueno, o en todo Cataluña, la verdad que la FED hace un trabajo muy grande y es un placer poder venir siempre a competir porque, bueno, yo soy un jugador de primera que a veces tenemos que competir en segunda también por el tema de puntos y tal. Y la verdad es que cuando llegas a cuadro de primera ya empezás a ver un montón de gente que viene a vernos y, bueno, a disfrutar un poco, y más si es en verano, que estos momentos así del pádel son espectaculares. Bueno, la organización siempre, la verdad que nunca he tenido ningún tipo de problema. La verdad que siempre cuidan mucho los clubes donde jugamos y nos cuidan a nosotros como profesionales, que es justamente lo que hacemos. Así que yo siempre estoy agradecido a todos los que organizan y bueno, y la verdad es que siempre motiva a seguir compitiendo. Bueno, les ganes de competir, sobretot després de tot aquest temps, amb el problema que hem tingut del coronavirus, que no hem pogut fer cap torneig quasi aquest any, doncs ja hi havia ganes de poder tornar a competir. Sí, jo més o menys semblant, moltes ganes de trobar-se amb tothom un altre cop i de tornar a fer el que més ens agrada, que és competir a les coses que ens agrada. El companyerisme que hi ha entre tots, la competició també, que hi ha un nivell molt alt i t'exigeix molt, i això, les ganes de seguir progressant en el circuit. Crec que aquí a Catalunya som molt afortunats per tenir el circuit que tenim, perquè a part de tenir un nivell molt alt, l'organització, com podem veure, és extraordinària i
sempre que hi ha un torneig ho aprofitem i tenim molta ganes de jugar-ho. M'ha motivat, primer que ja porto bastants anys fent el circuit, també el tema Covid i estar tan parat de temps a casa doncs anima a sortir a córrer i competir, que de fet competir és el que més m'agrada i jugar amb els que havíem jugat abans del Covid, que al final ens fem amics. Bé, doncs de fet aquest últim any o dos el circuit ha canviat molt, inscripcions, welcome pack, boles, i realment el circuit va creixent. Avui és dijous, però sé que ve molta gent del dimarts, dimecres i dilluns, i bé, cada cop hi ha més afició i el fet de jugar a la federació i la competició i els punts que hi ha fa que cada dia vulgui jugar, perquè si et perds un torneig sembla que desapareguis i tothom vol estar lluitant per estar el més a dalt possible. I bé, el que ens motiva a jugar a la federació, el circuit català... És el nivell que hi ha, que cada cop està més alt, i els premis també econòmics, sempre si optes a una semi o una final, sempre també algú que t'emportes, que estan molt ben pagats, jo crec. I la veritat que també hi ha molt bon ambient aquí a Catalunya i estem contents de formar part d'aquest circuit. En aquest torneig hem pogut entrar a primera perquè falta bastanta gent, però estem en el nivell aquest entre segona a primera. L'esperit competitiu que hi ha als tornejos de la federació, que és on hi ha més nivell. Nosaltres amb el Sergi venim del món del tennis, ens agrada competir i sempre tenim aquest gossanillo de competir amb gent més bona. La veritat és que ara ens costa una mica més amb l'edat ja, però ens ho passem molt bé, desconnectem de la feina i és el que ens motiva. El competir està al nostre ADN, al final venim a competir cada torneig que fan aquí a nivell català, perquè volem arribar a lo més alt possible del rànquing, i després els tornejos de la FED que valorem són uns tornejos amb molta categoria, que també ens serveixen per entrenar al World Padel Tour, i a nivell d'ambient, a nivell de clubs, tot és perfecte. En quant a la primera categoria femenina, els resultats dels quarts de final van ser: la Mireia Rada i la Marina Guitart van guanyar 6-3, 6-0 a la Ingrid Van Bowen i a la Noé Cánovas. La Sara Pujals i la Gènia Clasca van guanyar per 6-2, 6-2 a la Mireia Requesens i a la Laura Dalmau. La Eva Galloso i la Núria Ribas van guanyar per 6-1, 6-2 a la Eva Vives i a la Maria Freixas. I finalment, l'Aranzazu Osoro i la Nelly de Brito van guanyar 6-3, 6-3 a la Carlota García i a la Inara Pozuelo. A les semifinals, la Sara Pujals i la Gènia Clascà van guanyar 6-7, 3-6 a la Mireia Rada i a la Marina Guitart. I per altra banda, l'Aranzazu Osoro i la Nelly de Brito van guanyar 6-1, 6-1 a la Eva Galloso i la Núria Ribas. Bueno, jo és que només vaig parar un any quan vaig tenir la nena, però des d'aquests 18-19 anys que dic que fa que jugo, que no he parat de jugar al circuit català. En totes les modalitats, en més premis, menys premis, equips, tot. Llavors, és seguir en la dinàmica mentre es pugui, mentre el cos aguanti. O sigui, jo ara, si hagués de començar a jugar a pàdel o si la meva filla volgués jugar a pàdel, li recomanaria, perquè ara no és només les ganes de competir, sinó que és un esport agraït, fas també vida social, que és important, fas que si sponsors hi ha més visibilitat, vens aquí al torneig, tot és maco, tot és... O sigui, t'enganxa, i cada vegada més.
Bueno, la veritat és que ja fa molts anys, com 10 anys o sí, que juguem amb la Núria al circuit català, quasi tots els tornejos Grand Slam, Super Grand Slam, etc. I doncs, bueno, després de l'estiu, després també del Covid, que no ens ha deixat jugar molt, i venim amb moltíssimes ganes d'estar aquí i de poder jugar. It's fly and climb, it's fly and climb, it's fly and climb, it's fly and climb. El diumenge dia 6, en un dia de sol radiant, es van jugar les finals d'aquest slam de Barcelona al Prat. Y en cuanto a la final, pues sí que al principio hemos empezado un poco tal vez nerviosos, con ganas de hacerlo bien. Las sensaciones no eran del todo buenas, pero bueno, poco a poco nos fuimos encontrando mejor, siendo más sólidos. Y bueno, al final pudimos imponer nuestro ritmo, que es lo que queríamos, ¿no? Así que muy contentos por la victoria y a seguir compitiendo, que es lo que más nos gusta. Y bueno, sobre la final, la verdad que bueno, eso, hemos empezado un poquito con ganas de hacerlo bien y con dos chicos jóvenes que también quieren hacerlo bien y al final pues hemos conseguido imponer nuestro juego y llevarnos la final, así que nada, muy contentos. Bueno, vam començar amb bones sensacions els primers dos partits, després ens ha costat més les últimes fases. A la final hem jugat una mica més malament, però bueno, toca seguir entrenant i millorant. I després a les semis, un partit que se'ns va liar una miqueta, que vam arribar al tercer set i avui la final han sigut superiors i a seguir entrenant i a pel següent. Les favorites, Aranzazu Osoro i Nela Brito, van guanyar per un rotund 6-0 i 6-1 a la Sara Pujals i la Gènia Clascar, que van fer, per la seva part, un gran torneig. Recordem que les 4 jugadores de la final són jugadores World Padel Tour. De fet, l'Aranzazu i la Nela havien sigut parella en el World Padel Tour, on havien estat la parella número 7 del món. Vale, bueno, para nosotras siempre jugar el circuito catalán es un desafío. Al final siempre intentamos dar lo mejor de nosotras porque hay parejas muy fuertes como lo son Cortiles Castelló, Sara y Chenia y creo que en este caso nosotras la verdad es que tuvimos un muy buen pádel, hemos jugado muy bien y creo que esa fue la clave para poder sacar los partidos de la manera que los sacamos. Y la verdad que se está poniendo cada vez el circuito mucho más bonito, entonces para nosotras mucho mejor y para todas creo que es que el nivel se vaya al final que sea más competitivo y nosotras bueno cada torneo al final contentas de ganar y la verdad que fueron resultados buenos resultados pero los partidos al final quizás no reflejan lo mismo. Aquest torneig he après moltíssim perquè he tingut que sortir de situacions bastant difícils a la pista i gràcies a la meva companya ho hem tret endavant. El primer partit de divendres estic molt contenta pel partit que vam treure perquè era un partit molt dur i res, seguir entrenant, buscar solucions quan les coses no surten
i no queda una altra. I avui teníem un partit duríssim amb dues jugadores que estan demostrant que són les millors ara mateix aquí a Catalunya i estan guanyant tot des de fa molt temps. I no ens han sortit, no hem sapigut treure una tàctica o treure el partit endavant o competir bé, però és que així ens hi trobarem diverses vegades i ara sabem el que hem de treballar i ja està, és que no queda una altra que seguir. Posteriorment, a la final femenina, va haver-hi una interessantíssima final masculina amb punts molt llargs, punts molt vistosos, molta lluita dins de la pista i amb molta intensitat en cada un dels jocs i dels sets. Finalment, l'Enric Santmartí i el Tonet Sans van guanyar per 6-1, 6-4 el Gerard Godó i l'Aitor Garcia, que per la seva banda també havien fet un gran torneig. Bueno, en primer lloc, contents perquè hem guanyat el primer torneig després d'estiu, no? Aquest any difícil per culpa de la pandèmia i bueno, el torneig molt ben organitzat, estem aquí al Prat de Llobregat, al club del nostre amic de l'Eduard Veïnat, són unes instal·lacions magnífiques, hem gaudit de bon temps i jo crec que hi ha hagut un molt bon espectacle i la gent ho ha gaudit. La veritat és que el torneig ha sigut una mica accidentat, no? Hi ha hagut un parell de baixes importants a les semifinals, però bueno, jo crec que tot i aquestes baixes hem pogut veure bon pàdel. Com ha dit l'Enric, hem disfrutat de bon temps, no? Ens ha fet bon temps i hi ha hagut afluència de públic que amb la situació actual és una cosa que no és molt habitual i als jugadors ens agrada, la veritat, que hi hagi públic. Sí, totalment. Dona molta vidilla i no res, donar moltes gràcies tant a la Federació Catalana com al Padel Barcelona al Prat per haver organitzat aquest torneig i que nosaltres puguem seguir el pàdel, que és el que ens agrada fer.
Something's got to give now. The situation's so absurd.